El pròxim dissabte 17 d'agost tindrà lloc l'edició d'estiu de l'Urban Festival, un esdeveniment consolidat a la ciutat de Gandia en el que es mostren diferents modalitats esportives de cultura urbana, així com també l'art del grafiti. El lloc triat és el nou passeig del Port al Grau de Gandia i durant tot el dia, de 10 del matí a 10 de la nit, hi haurà exhibicions de skate, grafiti, scooter, breakdance, entre altres activitats, que donaran a conèixer aquest tipus d'oci alternatiu. I res, explicar un poquet que és un event en el que el que volem és mesclar el que és la cultura urbana, les diferents esports i activitats que es fan dins de la cultura urbana i donar-les a conèixer a el que és la societat, perquè està, diguem, de mà de la societat està un poquet com mal vist, entre cometes, i és donar-ho a conèixer, convidar els xicons a que proven i que s'ho passen bé i que disfruten. Que se celebrarà demà, dissabte, 17 d'agost, a la playa de Gandia, concretament a una de les nostres postals més emblemàtiques actualment, que és el passeig del Port. El Urban Festival tindrà un horari pràcticament de 10 del matí a 10 de la nit i se desenvoluparan distintes activitats de tot tipus, sobretot són activitats centrades en la cultura urbana, com grafiti, scooter, slalom roller, skate,